I ens centrem en la investigació d'aquest avió de Malaysia Airlines, desaparegut fa 11 dies. Continua generant tot plegat més preguntes que no pas respostes. Si els sembla, recapitulem una mica sobre tot el que sabem fins al dia d'avui. El New York Times publica avui, per exemple, que la ruta de l'avió s'hauria pogut alterar mitjançant el seu sistema informàtic i no pas manualment, com s'havia apuntat fins ara. Mentrestant, s'ha ampliat tot el que és la zona de recerca. La Xina l'ha començat a buscar dins del seu propi territori i els Estats Units, Austràlia, Nova Zelanda miren una àrea marítima remota. Però intentem reconstruir des del principi què va passar amb aquest avió desaparegut el dissabte 8 de març, només unes hores després de sortir de Kuala Lumpur amb destinació a Pequín. A la 1:22 de la matinada, el copilot va parlar amb la torre de control per últim cop i va dir que tot anava bé i bona nit. Aquí es tallen les comunicacions, però la realitat és que un quart d'hora abans s'havia desconnectat el sistema ACARS que envia missatges de l'estat de l'aparell al centre de manteniment. I poc després d'aquesta última connexió parlada amb la torre de control per part del copilot, també es va desconnectar el que s'anomena transponedor, l'instrument de l'avió que permet que l'identifiquin els radars. Més tard, un temps després, el Boeing 777 de Malaysia Airlines va ser detectat per un radar militar volant en direcció oest, és a dir, en direcció contrària. L'aparell, per motius que no se saben, havia fet, com dèiem, un canvi sobtat de rumb. I des de llavors no se'n sap res. Jordi Mateu, com a pilot, des de la seva experiència, què pot haver passat amb totes aquestes dades fins ara, que són les que tenim, que s'han anat confirmant i desmentint també durant aquests 11 dies, però que a dia d'avui les donaríem per certes? Jo, permetem, després de tan bon ambient al començament, ara parlar de coses tristes... No, però escolta, aquí parlem una mica de tot, intentem treure l'entrellat. que cada dia es desplacen milions de persones amb avió amunt i avall, es mouen milers d'avions i generalment els dies acaben sense que passi res enlloc. Per tant, l'avió segueix sent un mètode segur de viatjar, molt més que el cotxe. Ningú podria assegurar que avui, tant de bo que no, però acabi el dia sense un accident de cotxe a Catalunya, no tot el món. Sí. Ara, a partir de... Lamentablement, exacte, recull cada dia la sinistralitat de les carreteres. De tota manera, val la pena discrepar una miqueta de tot el que s'ha dit. I la prova de que, malauradament, estem en un punt molt similar al que estàvem fa 10 dies és que s'ha ampliat l'àrea de recerca, no solament cap al nord, sinó també cap al sud. Ahir jo sentia notícies d'una roda de premsa. Austràlia ha posat mitjans per buscar-ho a la costa nord-oest. Sembla que tenim un mapa justament que els espectadors podran percebre i entendre molt millor tot això del que estem parlant. Aquí veiem aquesta ruta que havia de fer l'avió. Efectivament, això és la ruta que hauria d'haver fet, en principi. Més o menys a aquesta alçada l'avió va deixar de transmetre. Val a dir que... A quan vola l'avió en aquest moment, per exemple? Al cap de 40... Em sembla recordar que estava sobre 35.000 peus, una cosa així. D'acord, és una alçada normal? Val a dir que per saber a quina alçada vola l'avió, saber en quines condicions està volant l'avió, necessitem, per una banda, tenir un contacte radar, és a dir, en el moment en què un avió s'enlaira, quan passa del control de terra al control de trànsit, el primer que se li diu és l'avió s'identifica i se li confirma que hi ha contacte radar. Aquest contacte radar com s'obté? S'obté o bé per un radar primari, que seria un radar anònim, això els meteoròlegs ho saben molt bé, és aquell radar que ens diu que hi ha alguna cosa en l'aire però no ens diu què és. Llavors, per resoldre això, l'aviació comercial ha trobat un sistema que permet posar nom i cognom a l'avió, que és el transpondedor. El transpondedor és un aparell emissor-receptor de senyals que, mitjançant un codi que se li adjudica en el vol abans de sortir, la torre de control, entre moltes altres indicacions que dona a la tripulació de com ha de sortir, quina alçada portarà, quina ruta ha de fer, se li dona un codi transponder, que són 4 xifres, i aquestes 4 xifres equivalen al vol. De manera que cada vegada que el radar ens escombra, en la pantalla ens detecta, correcte, en la pantalla surt un rètol que diu soc al vol número tal, estic a tal alçada, pujo, baixo, vaig en aquesta direcció, és a dir, tota una sèrie d'informació que en el moment en què es desconnecta el transponder deixa d'existir. D'acord. En el moment en què diem que hi va haver aquesta comunicació de tot bé, gràcies, bona nit, per part del copilot, i que poca estona abans s'havia desconnectat aquest primer radar, que no és el militar, diguem, el pilot... Que no és el primari. Que no és el primari. El pilot
podia fins i tot no saber que s'havia desconnectat aquell radar? És a dir, podia haver dit, o el pilot i copilot, de dir gràcies i bona nit, tot bé, sense saber que s'havia perdut aquella comunicació? És difícil, perquè, de fet, si la successió dels fets va ser que primer desapareix el transponder i després hi ha una comunicació per ràdio, el que havia d'haver fet el control de terra era dir no el veig a vostè a la pantalla o no el tinc identificat a la pantalla. Primer el que desapareix és l'ACARS i després el transponder, perfecte. Primer és l'ACARS. En el cas de l'ACARS, l'última transmissió crec que va ser a la 1:07 hora local. A l'ACARS, si no passa res, transmet més o menys cada mitja hora i l'ACARS simplement el que fa és transmetre via satèl·lit els paràmetres de l'avió. És a dir, explica, en aquest cas, en el fabricant dels motors, Rolls-Royce, i explica a la companyia que els motors van bé o van malament. Per exemple, jo recordo que quan l'any 2009 va desaparèixer el vol 447 d'Air France, en 4 minuts l'ACARS va enviar 24 missatges de fallos. És a dir, estava passant alguna cosa gros. Si no hi ha cap missatge d'emergència... De fet, el següent missatge havia d'haver sigut, em sembla que era a I-27, o I-37, perdó. 30 minuts després, un altre missatge de que tot va bé. No hi va haver cap missatge d'anomalia. Per tant, no sabem quan es va desconnectar exactament l'ACARS. Que també es podria desconnectar per una malfunció del propi ACARS. D'acord. És a dir, ha fallat... No, el que ha fallat és l'ACARS, podria ser. Però també després d'aquesta comunicació de gràcies i tot bé, es desconnecta el militar. És a dir, es perd el control... No exactament. El radar, la segona comunicació que rep, és a dir, desapareix el transponder, desapareix l'ACARS, que és aquesta senyal que s'emet via satèl·lit de comportament de paràmetres de motor, i després el que succeeix és que hi ha una informació d'un radar militar que diu que ha vist un avió que podria ser, perquè el que ha vist el radar militar és un radar primari, per tant, el que ha vist és un eco, podria ser, aviam, no dic que sigui perquè en un avió de 300 tones, evidentment, és molt difícil, però podria ser un estol d'ocells, també. És a dir, en els radars primaris surten els estols d'ocells si són prou grans. I es poden confondre? Es podria confondre un avió d'aquestes dimensions? Podria ser un avió d'aquestes dimensions o similars, però ningú podria dir que es tracta del mateix avió o no es tracta del mateix avió. Llavors, després apareixen una sèrie d'informacions que diuen que l'avió va pujar, va baixar. Clar, aquí el primer que a un li ve quan analitza aquesta informació, si no hi havia ACARS, no hi havia transponder, com saben que pujava i baixava l'avió, com saben quin rumb ha seguit. Ho saben potser perquè el perdien, no el detectaven? És a dir, en el moment en què l'avió puja o baixa, i això Jordi tu ens ho podràs explicar millor, els radars deixen de detectar-lo? És a dir, és una estratègia, podria ser una estratègia del pilot de pujar i baixar per evitar ser detectat? Sí, però llavors a mi se'm planteja un altre dubte. Un avió tan gran, volant a baixa altitud, estem parlant de volar molt baix, s'ha parlat de 5.000 peus, jo diria que més baix, depèn de com sigui la zona, no conec la zona, si és molt muntanyós o no. Un avió d'aquestes dimensions volant a velocitat de creuer tan baix, a part de les dificultats tècniques que existeixen, que són moltíssimes. Deu gastar molt combustible, a més. Gasta molt més combustible, perquè els avions, quan més alts volen, menys combustible gasten. Menys oxigen, menys resistència de l'aire, per tant, les rutes altes són molt cobejades per les companyies, perquè quan el vol és llarg, posar l'avió molt amunt vol dir gastar menys. Per tant, més avall l'avió gasta molt menys, és molt difícil saber quin fuel flow està tenint, és a dir, quin consum està tenint, no sabem quant combustible hi pot quedar amb raó del que està consumint. Després és molt més difícil de pilotar i després tinguem en compte que s'està parlant que podria haver anat fins al Mar Caspi. Podem veure les àrees per on s'està intentant ara fer la recerca d'aquest avió. Són dues àrees, si passem a l'altre plano, aquestes àrees. Correcte. Un seria en direcció cap al Mar Caspi i l'altre pràcticament agafa tot l'oceà Índic. Però clar, en el moment en què ens situem en tota aquesta àrea, troba'l, no? Si estem parlant de continent, s'entén que seria més fàcil, perquè si un avió s'estavella a terra, normalment algun rastre amb 11 dies hauria deixat. Evidentment. El que passa és que hi ha dues coses aquí importants que hem de tenir en compte. En primer lloc, si aquest avió volava tan baix i va fer aquesta ruta, que no necessàriament té que ser aquesta, podria haver sigut, si va girar cua sobre l'estret de Malacca, podria ser travessant la Índia. La Índia és un continent superpoblat. Es fa difícil creure que ningú ha vist passar un avió enorme rascant teulada, per dir-ho de manera col·loquial. Aquesta és la primera. La segona, ens trobaríem que, clar, amb tot això, aquest aparell ha travessat sense permís l'espai aeri de tota una colla de nacions sobiranes. Quan es detecta un contacte radar amb un tràfic no identificat, se li demana per ràdio que s'identifiqui i si no s'identifica se li envia un caça perquè visualment identifiqui què és allò, què és aquell avió. I això ha passat inclús dintre la Unió Europea. Una companyia que no esmentaré
va entrar per error dintre l'espai aeri de França, i França va enviar un Mirage a veure ja qui era, i a fer unes fotos per saber, veure la matrícula, veure quin avió era. Això, evidentment, després pot tenir repercussions a nivell legal, etc. Però això no ens interessa. Però això hauríem de descartar que hagués passat. Home, o podria haver passat i no ens ho han dit. Ens hem de basar en el que sabem. El que no sabem, evidentment, són especulacions. Però el que sí que és cert és que ha travessat tot aquest enorme territori, ha travessat nacions que tenen el seu exèrcit, la seva armada aèria, sense que ningú digui res, és molt complicat. Anem a altre... Ens anem cap al mar. Què passa? Si anem sobre el mar, ens trobem que oceans com l'Índic, l'Atlàntic, per exemple, el Pacífic, tenen amples àrees que no estan sota control radar. Que llavors, quan una ruta travessa aquests espais, el que es fa és establir una ruta, d'acord amb el control de trànsit aeri, i uns punts, unes coordenades geogràfiques, on l'avió notificarà que està passant per allà i que manté la situació que se li ha demanat al començament del vol. Evidentment, aquí sobre ja ens trobem amb aquesta situació. No hi ha contacte radar, podríem volar baixos, sí, amb molt de consum de combustible, però evidentment estem en el mar, no hi ha perill de trobar muntanyes, no hem d'esquivar res, però llavors cap on anem? És a dir, si s'ha desviat per anar cap a mar obert, tampoc té massa sentit, i aquí entrem en el terreny de les especulacions, hi ha hagut un segrest, hi ha hagut un... Però clar, no té massa sentit ni una cosa ni l'altra. El que sí és cert és que ara mateix les autoritats, per l'àmplia àrea que estan, ja ho veiem aquí, l'àmplia àrea que estan utilitzant, que estan pentinant, el que veiem és que realment no saben cap on va marxar. És a dir, si va haver un ecoradar, radar primari, i diuen que és aquest avió, que evidentment s'ho poden imaginar o no, com és que no es va fer un seguiment d'aquest rastre. Això ens diria, a més, que l'avió s'anà cap amunt o cap avall. Si hi hagués certesa sobre això, ja abandonaríem la recerca en altres indrets i ens concentraríem cap allà on ha anat aquell avió que sabem que era. El fet és que s'està ampliant la recerca cap al sud i cap al nord, una mica perquè, si no ho trobem en un espai petit, haurem d'anar-lo a trobar en un espai més gran. En el moment en què es fa aquesta darrera comunicació abans del bona nit del copilot, quan aquesta segona comunicació que s'hauria hagut de produir al cap d'una mitja hora, com ens deies... De l'ACARS, correcte. Sí, de l'ACARS, no es produeix, ja s'encenen, suposo, tots els llums d'alerta. Sí, mira, de fet, les comunicacions per ràdio, quan un vol... És a dir, hi ha tot un protocol que s'activa que comença amb una fase d'incerfa, és a dir, d'incertesa del que està passant. Si un avió triga més de 30 minuts a establir comunicació, quan s'espera una comunicació d'ells, inicialment s'activa aquesta fase d'incertesa. És a dir, no comuniquen què passa i llavors es comença a rastrejar les freqüències, s'intenta localitzar aquell avió i establir contacte amb ell. Aleshores, quan el transponder diu sí, no, jo l'he detectat, però està girant cua. No, el transponder no va dir això perquè ja estava apagat. Era un radar primari el que va dir això. Diuen que podria ser aquell eco d'un radar primari, que és un eco anònim, recordem-ho, que sembla ser que podia haver girat. Si al cap de 60 minuts, és a dir, hi ha aquests 30 primers minuts d'incertesa, en 30 minuts més es decreta una alarma d'ALERFA, el seu nom és ALERFA, seria una alarma ja que es considera que l'avió pot estar en una situació de risc i passats 90 minuts, si no m'equivoco, ara estic parlant de memòria, ja el que s'activa és una alarma de DETRERFA, que la DETRERFA és una situació d'emergència en la que ja hi ha elements plausibles per creure que aquell avió li ha passat alguna cosa, que ha hagut de fer un aterratge d'emergència, o es té la certesa que ha hagut de fer un aterratge d'emergència o que ha tingut un accident greu, no? I això seria una mica... I ara suposo, doncs, que deuen estar en aquesta última fase, però ja dic, el fet que l'àrea s'hagi ampliat, i s'hagi ampliat tant per dalt com per baix, tenia en compte que tant si hagués atrevessat la Índia com si hagués atrevessat Xina. Són països que tenen els seus radars, que tenen el seu exèrcit, entre altres coses, preparat perquè no se'ls fiqui ningú sense picar la porta. Que Xina, a més, és país implicat. És a dir, estem parlant que això ja havia la constància que l'avió havia desaparegut. A mi el que m'estranya és que aquest avió hagi pogut fer tants quilòmetres sense ser detectat per ningú. I sobretot, el que és bastant palmari és el fet que si no hi havia contacte amb el transponder de l'avió, no hi havia comunicacions d'ACARS,
com es pot saber si l'avió va volar 70 minuts, 7 minuts o 7 hores? D'aquest tema, lògicament, Jordi, saps que n'estem parlant des del primer dia, des que l'avió va desaparèixer, i s'han anat dient en aquest mateix plató, per part d'experts, aeronàutics i enginyers, doncs diferents coses. Una de les coses que es deia, per exemple, dilluns passat, concretament, era en les pròximes hores ja sabrem alguna cosa de l'avió, perquè es trobaran les restes. Ja portem 11 dies. És molt de temps, és molt de temps. És molt de temps. Trobar restes, per tant, ja ho hauríem de començar a descartar? La teva teoria és que... No necessàriament, el que passa és que és complicat. Pensa que l'extensió en la que estan buscant és immensa i estan buscant gairebé jo diria que més que una agulla en un paller. Ara, també recordo que quan va passar l'accident d'Air France es donaven per perdudes les caixes negres i al cap de 2 anys encara en va sortir una. És a dir, i va sortir, em sembla que funcionava i tot. O sigui, això és mèrit pel fabricant de les caixes negres, que per cert, ni són caixes ni són negres. Són de color taronja. Són de color taronja. Són de color taronja perquè si fossin negres, imagina't tu per buscar-les al mig d'un accident seria bastant complicat. Si un avió caigués en picat cap avall, igualment hi hauria restes, que sí? Suposem que hagués caigut cap avall en barrena. Sí, aviam, alguna resta... No hi ha cap possibilitat que hi hagi restes. Pensa una cosa, que el moment en què l'avió entra en contacte amb l'aigua, l'aigua es comporta, depèn de l'angle en què... Un impacte com si fos terra, sòlid, no? Tots hem fet un planxón a la piscina. Sí, però i si fos en picat també, no? Sí, el que passa és que la caiguda en picat aerodinàmicament és molt complicada. O sigui, és més fàcil per un avió entrar en una barrena plana i continua sent molt difícil. Saps com cauen les fulles dels arbres a la tardor? Doncs això seria una barrena plana. És molt més fàcil potser que una entrada absolutament en picat com si fos un míssil. Igual que els taxistes tenen un protocol secret per si els estan atracant, comunicar-se amb la central, en els avions hi ha aquest protocol secret. Que no te'l diré. Però efectivament hi ha una sèrie de codis que s'inserten en el transponder quan tens algun tipus de problema. Per exemple, si poses 7600, un codi de 4 xifres, voldria dir que tenim un problema de ràdio. I llavors hi ha 2 o 3 codis més i n'hi ha un assignat per la interferència il·lícita, que és com es denomina quan hi ha un segrest. Que deu ser un codi que es deu haver anat canviant, no? Perquè tampoc els experts que en el seu moment siguin terroristes... No es canvia perquè és universal i llavors seria molt més complicat canviar-lo que mantenir-lo. Però, en general, aviam, les possibilitats que una persona cometi una interferència il·lícita en un avió sobre sigui un expert en l'aviació i sobre no sé què més, vull dir, aviam, totes les possibilitats són possibles. Einstein ho deia, però és molt complicat, no? La teva teoria, per tant, és que va caure al mar? Jo crec que aquest avió està al mar i això és una hipòtesi. A mi no m'agrada fer hipòtesis. No, i menys amb una tragèdia com aquesta. Sí, afortunadament, jo espero que aquí a Catalunya no hi hagin familiars, però els familiars a la zona de Xina i tal, que van rebent aquestes notícies contradictòries, ha de ser terrible, però, aviam, dona la sensació, amb els elements que han anat sortint, i tenint en compte el guirigall que hi ha amb tot aquest tema, que és bastant notable, doncs que hi ha moltes possibilitats que l'avió, pel motiu que sigui, que ja no vull entrar, ha caigut al mar i hi ha la possibilitat de trobar-lo o de no trobar-lo. La possibilitat de que hagués pogut aterrar en un terreny pla de 2 quilòmetres, que és el que sembla que necessitaria un avió d'aquestes dimensions, Boeing 777... Home, és complicada perquè, clar, una pista clandestina, aviam, a Sud-amèrica n'hi ha moltes pel tràfic de coses d'aquelles que... Però hi aterren avionetes molt petites, hi aterra una Pushpool, que és un avionet petit, que amb 400 metres el tens parat. Clar, una pista perquè pugui entrar un 777, més amb molt de pes, perquè veig que és un 200ER, que vol dir Extended Range. Ens has portat un mapa de la quantitat de rutes aèries que arriben... No és de la zona, no és de la zona. Els espectadors poden fer una idea. Això és la zona del Golf de Sant Llorenç, al Canadà. Sí. I això seria... El que hi ha en verd és una ruta, precisament, des d'Europa cap a... Si anem tancant una mica el pla... Això són aerovies que són carreteres, en definitiva. Són carreteres. Totes aquestes línies que vostès estan veient són carreteres aèries. Perquè mirin aquesta zona que estan veient ara mateix. Mirin això. Perquè, clar... Aquí tindríem, perquè se situïn els espectadors, aquí tindríem el que és Terranova, això seria el golf del riu Sant Llorenç, de manera que, ja poden veure que hi ha molta densitat. Àsia segurament no n'hi ha tanta, això és als Estats Units, i els Estats Units és el país de les oportunitats, fins i tot per l'aviació, però el cert és que és bastant complicat sortir-se del guió i que ningú se n'adoni amb una màquina tan grossa. Hi ha hagut algun precedent de situació semblant, de la desaparició sense causa aparent, sense que ni el pilot ni el copilot tinguin
cap element per fer-los sospitosos, perquè per més coses que s'han anat dient ara, fins hores d'ara, un sembla que es volia casar pròximament. Sí, un altre tenia un simulador a casa, cosa que té moltíssima gent, pilots i no pilots. Vull dir que, clar, d'això... Bueno, és que diguéssim, la tentació de carregar-li la culpa al pilot de vegades és molt poderosa. I, evidentment, els pilots són humans i s'equivoquen com qualsevol fill de veïna, però de vegades jo penso que aquesta tentació va més enllà de lo raonable. Però sí que és cert, hi ha hagut casos en què l'avió ha desaparegut i no se n'ha sabut res més i no hi ha hagut cap... I no solament avions petits. No sé, l'Amelia Earhart, intentant donar la volta al món, va desaparèixer al Pacífic fa 70 o 80 anys i encara la busquen. No l'han trobat, clar, era un Beechcraft, era un avió relativament petit, però hi ha hagut casos, l'any 79, per exemple, un Boeing 707, un quatrimotor bastant gran, no tan gran com aquest que ens ocupa ara, va desaparèixer bastant a la vora del Japó, amb un vol de càrrega de Tòquio cap a Rio de Janeiro, i amb 6 tripulants a bord, i no se n'ha sabut res més d'aquest avió. Hi ha qui diu que aquest avió pot haver caigut a la fossa de les Marianes. Clar, el Japó, a molt poca distància de Tòquio, allà tenim la fossa de les Marianes, són 13 quilòmetres de profunditat. Escolteu, si el Titanic va estar 4 quilòmetres i va trigar tant de temps a trobar-se, doncs imagineu-vos, no? Bé, en continuarem parlant, Jordi, perquè bé, de moment no s'ha trobat l'avió i quan vulgui pot ser divendres mateix, entre altres coses, perquè Jordi Mateu estarà amb nosaltres a partir de divendres, de forma setmanal. Parlant de coses més agradables. Sí, perquè ell és periodista, també especialista en temes de botànica, de medi ambient, i ens parlarà de plantes, de la cura de les plantes, de l'horta, una mica de tot. Posarem una mica de verd a la vida, no? Posarem una mica de verd a la vida. Perquè ens diguis malures i tot això? Sí, també. Puc portar una fulla de llorer que tinc? Quan se'ns pensem... Porta-me-la, mirarem aviam el que és. Què és, exacte, i tant.